Les dues colles més en forma de la ciutat de Tarragona, Jove i Sant Pere i Sant Pau, van aprofitar la seva sortida conjunta al Vendrell d'aquest dissabte per fer diverses passes endavant importants, sobretot pel moment de la temporada en què ens trobem. Els del Cos del Bou estrenaven el primer 5 de 8 que es veu aquest any al Montcasteller. Ho feien amb solvència a la segona ronda, després de descarregar la primera al 3 de 8 i just abans de patir en gran mesura en la descarregada del 4 de 8 a la tercera ronda. Al costat dels Liles, la gran sorpresa de la jornada castellera i per partida doble va arribar de la mà dels castellers de Sant Pere i Sant Pau. Els de la camisa verda van estrenar d'una vegada i en una data inimaginable fa només pocs anys dos castells de màxima exigència, com el 3 de 8, que van descarregar la segona ronda, i el Pilar de 6. Els van acompanyar del 2 i el 5 de 7 per demostrar que aquesta temporada són una de les colles amb major recorregut per endavant. A la mateixa diada, els locals nens del Vendrell també van estrenar els castells de 8 pisos. La millor actuació del cap de setmana, però, va anar a càrrec d'una colla vella que va descarregar a Gavà el primer 4 de 8 amb el Pilar, el que van sumar el 2 de 8 amb Forra, el 3 de 8 i el Pilar de 6. De la resta de la jornada destaca també el Pilar de 6 de les joves de Valls a Figueres o els dos castells de la gamma alta de 7 dels nois de la Torre a la diada David Sánchez.